Benvinguts una setmana més al Mirador, aquest programa d'actualitat aquí al canal Terres de l'Ebre. Estem vivint un moment d'incertesa, s'estan portant a cap moltes converses per tal de formar govern a l'estat espanyol, que de retruc també pot aportar solucions o no al conflicte amb Catalunya. Ahir vivíem directament aquesta reunió que es feia a Madrid entre Esquerra Republicana i el Partit dels Socialistes, el PSOE en aquest cas, per tal de desencallar aquesta investidura de Pedro Sánchez, apoyat per Unides Podem, i intentant buscar aquesta abstenció d'Esquerra Republicana que facilite formar govern a l'estat espanyol. Aquest és un dels temes d'actualitat pel que fa a la política, però també el CIS en reflexava una dada important, és a dir, els polítics és la primera preocupació pràcticament dels espanyols. Què passa amb la classe política que els espanyols estan amb un neguit? En parlem d'aquests temes, parlem d'actualitat política i tot allò que els polítics ens representen al Parlament de Catalunya, com el Congrés dels Diputats, poden fer pel nostre territori, per les Terres de l'Ebre i totes les problemàtiques que ens afecten. Per això tenim una taula, crec que avui, de luxe, aquí al Mirador. Els hi presento als nostres convidats. Ens acompanya Joan Ruiz, ell és diputat al Congrés dels Diputats a Madrid, pel Partit dels Socialistes de Catalunya. Joan, gràcies per acompanyar-nos. Faltaria més. Escoltarem quines són les reflexions sobre l'actualitat del nostre territori i d'arreu de l'estat i del país. Alguna cosa direm, sí. Ens acompanya en representació de Junts per Catalunya la secretària general de Funció Pública d'Administració, ja saben, aquesta empostina amb càrrec important a la Generalitat, Anabel Marcos, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres, una vegada més. També ens agradarà escoltar les teves reflexions. Gràcies. Ens acompanya la diputada del Congrés dels Diputats a Madrid, aquests dies l'han pogut veure moltes rodes de premsa, acompanyant a Gabriel Rufián, amb aquestes compareixences al Parlament espanyol, és Norma Pujol. Norma, què tal? Hola, molt bon dia. Ha estat allí, eh? En se cou actualment la decisió. Estos dies toca això. A veure si pots contar alguna cosa. Molt bé. I també ens acompanya Francisco Domínguez, és ell diputat al Parlament de Catalunya per Ciutadans. També ens agrada escoltar quines reflexions fa respecte a tota l'actualitat política. També li preguntarem què passa als Ciutadans a partir d'ara, després dels resultats de les darreres eleccions. Francisco. Bon dia i gràcies per convidar-nos. Gràcies per acompanyar-nos. Com veu, una ampla representació de les persones que ostenten càrrecs de responsabilitat a les cambres catalana i també espanyola. I anem a començar aquest temps d'actualitat parlant precisament del que és més notícia, aquesta reunió entre Esquerra Republicana i el PSOE per tal d'intentar formar govern. Això pot significar costos per a les dues parts, perquè evidentment aquesta reunió no deixa satisfets gairebé a una part d'Esquerra Republicana ni tampoc a una part del PSOE. De vegades temes de responsabilitat tenen certs costos electorals i de militància. Creus que és així, Joan? Sí, indubtablement, clar. I a més és que és la primera vegada que succeeix a la història de l'Espanya democràtica. Per tant, no serà fàcil. Ara ens hem de posar. El que seria una broma de mal gust és que tornés a haver eleccions una altra vegada. Hi ha certes parts de la societat que ho prefereixen i ho saps perfectament. Bueno, molt minoritàries. Jo no crec que reflexin el sentit de la majoria de la població del nostre país, precisament això del CIS, no? El que reflexa en bona mesura el que hi ha darrere d'això, d'aquesta, diguem-ne, percepció que els polítics són un problema, és que no vam arribar a un acord ara fa uns mesos. En qui? En Podem o en Ciutadans? En qui fos. En qui fos. Després ho parlarem, Francisco, això també. En qui fos. Jo crec que la major part de la gent contesta això perquè veu que no hi ha un govern. Uns eren partidaris d'una cosa, uns altres d'una altra. I altres de la contrària. La gent no pensa tothom el mateix. I què en penses d'aquesta reacció que s'ha tingut per part dels militants històrics del PSOE, també d'aquelles persones que van redactar, alguns d'ells inclús, la Constitució, que van estar presidents del Congrés? Qui va redactar la Constitució? Qui va redactar d'aquests la Constitució? Bueno, no sé si n'hi ha cap encara, però molts d'ells que van estar inclosos dintre... Cap ja, no? De totes maneres, gent que va estar inclosa dintre de tot el que va ser aquesta transició, eh? Estem parlant de, per exemple, de guerra, no? Els socialistes tenim fama de... Guerra va estar, diguem-hi... Els socialistes tenim fama de saber discutir entre nosaltres. Ara, quan toca, també sabem tancar files. Per tant, el que et preguntava és què en penses d'aquestes declaracions? Tenen tot el dret del món a dir el que creguin. L'estabilitat de l'Estat. Tothom té dret a opinar i a dir la seva. Per cert, de la Constitució no estaven, però si estava l'Andrino Lavilla,
no era socialista, però sí va estar als primers temps de la... Bueno, era, sí, era president del Congrés, l'han tenint la vida, sí. Bueno, tothom té dret a opinar el que cregui, com faltaria més, jo ho defensaré a tot arreu, això. Ara, el partit té una línia, en aquests moments anem per aquesta línia... I la resta són opinions. Hi ha llocs on es pot discrepar i on es pot anar a donar la seva opinió i seran escoltats igual que qualsevol altre, faltaria més. Des de Junts per Catalunya, com veuen aquesta reunió de partits, perquè era una reunió de partits entre Esquerra Republicana i el PSOE per un transforç de país, perquè és evident que és Esquerra Republicana la que va conversar amb el PSOE, però en temes de país, com pot ser l'amnistia, com pot ser una taula de diàleg, com pot ser una possible consulta, això són temes de país que tracta només un dels partits que estan a govern. Es veuen certa, diguem-hi, angoixa aquesta reunió? No, angoixa no. O sigui, jo crec que l'angoixa comporta l'estat en què estem des de fa molts mesos i podria dir inclús d'uns anys cap aquí. Des de Junts per Catalunya el que veiem, i és el que hem anat defensant inclús en campanya ho vam dir, és que s'havia de fer un front independent i un front que havíem d'anar tots junts a lluitar per un objectiu que tenim en comú, tant en Esquerra com en la CUP. Estem al govern de la Generalitat, governant de manera conjunta, treballant moltíssim, treballant avui per avui uns pressupostos, en la qual cosa considerem que del front comú és necessari. A partir d'aquí, és així, són taules de partits i jo entenc que Esquerra, als seus votants, haurà de donar l'explicació que haurà de donar. Des de Junts per Catalunya no ens assentarem si no és una taula, perquè realment el conflicte és un conflicte polític que s'ha de resoldre. Que sembla que ara ja últimament s'està demostrant, o des de Madrid estan veient que tenen un conflicte polític, per tant l'única manera... Una de les coses que es va signar... Sí, sí, sembla que acceptem que tenim... Vale, però si realment tenim un conflicte polític... Però això era sabut de tothom, sí, sí, però no, reconegut no, reconegut no. Ara jo crec que en la reunió d'ahir de 2 hores i mitja tampoc no era, crec jo, que ens donés molta llum que reconeix un conflicte polític, però si realment reconeixem que tenim un conflicte polític, que hem de seure els dos governs. La meva pregunta és per què encara a dia d'avui el president Sánchez no contesta les trucades ni els missatges del president Torra. Però sí contesta les trucades i els missatges del vicepresident. Però el vicepresident no com a vicepresident que està... en nom del govern de la Generalitat de Catalunya, sinó que va en nom d'un partit, que és Esquerra Republicana. No va en nom de... Se pot extrapolar, és a dir, pots deixar de ser vicepresident del govern per a ser només representant d'Esquerra Republicana? Poder ser esport, perquè és de la manera en què... És a dir, Torra ha aixecat la mà, ha dit, ei, i amb mi què passa? Vull parlar, però el president Sánchez no vol parlar amb ell. Suposo que també, clar, el president Sánchez el que li interessa, i això és sabut, és que necessita una sèrie de vots d'avals per a poder ser investit president. O sigui, el problema de Catalunya, des del nostre punt de vista, avui per avui, ni els preocupa ni estan interessats en seure a buscar una solució. Perquè si no, per què no seuríem? Per què no contesta el president Torra? I veus Esquerra donant suport al govern de... Bueno, més que suport, l'abstenció per facilitar el govern de Sánchez? Jo suposo que si tenen uns objectius per aconseguir i aconsegueixen aquests objectius, doncs arribaran a donar l'abstenció. O sigui, igual que des de Junts per Catalunya vam dir no i ni un pas enrere a donar suport a la investidura de Sánchez, crec que Esquerra en cap moment ha dit no a investidura, perquè hi ha uns temes a sobre la taula que si poden aconseguir-los en benefici de tots els catalans i catalanes els donaran investidura, no suport però sí una abstenció, que és bàsicament el que necessiten ara. Quasi que la pregunta ja és òbvia per a la Pujol després del que acabem de sentir per part de la representant de Junts per Catalunya. Fins on està disposat a perdre Esquerra Republicana per posar el pragmatisme damunt la taula, tant per aconseguir coses per a Catalunya facilitant la investidura de Pedro Sánchez? Disposats a perdre mai, disposats a avançar com a país sempre. I de fet des de tota la vida l'objectiu d'Esquerra Republicana de Catalunya ha sigut la independència de Catalunya, la República Catalana, i la reunió d'ahir entre partits polítics, entre el partit polític que va guanyar les eleccions a l'estat espanyol i el partit polític que va guanyar les eleccions a Catalunya, una reunió per començar a posar les bases per intentar
tenir una taula, una mesa de diàleg, una mesa de negociació. Clar, abans ho deia Anabel, ahir vam veure com per fi el PSOE reconeixia el que tenim a Catalunya és un conflicte polític, perquè recordeu que fa dues setmanes, en aquell preacord de possible govern entre PSOE i Podemos, allí no parlaven de conflicte polític, allí parlaven d'un conflicte de convivència. I per tant, cada pas que fem, cada pas que treballem i que intentem avançar, és un pas guanyat com a país. I per tant, reconèixer ahir que estem davant d'un conflicte polític no és tot el que volem aconseguir, ni molt menys, però sí que és un passet més. Però calia reconèixer-ho explícitament, perquè implícitament suposo que tots sabem que hi havia un conflicte polític, que no té res que veure, que pugui haver un conflicte polític i un problema de convivència, que poden anar conjuntament, és a dir... Des de Catalunya, des dels partits independentistes, sempre s'ha dit que és un conflicte polític. Esquerra Republicana ho hem dit sempre, però clar, necessitem que a l'altre costat hi hagi algú que reconeixi que realment hi ha el mateix problema, que és un problema polític. I els problemes polítics se resolen fent política, negociant, parlant, dialogant, i és el que no hem aconseguit fins ara i és on volem arribar. Per començar, no? Una taula, una mesa de negociació en un calendari fixat, en uns d'igual a igual, és a dir, entre governs, i aquí entenc que Pedro Sánchez, en el cas que arribo a ser president, i Quim Torra com a president del govern, o també podria ser entre consellers i entre ministres, és a dir, d'igual a igual, en un calendari de compliment i unes garanties per tal que es compleixin tots els acords que es prenguin en aquesta mesa de negociació. Aquest és el nostre objectiu on volem arribar, i anem avançant. Ahir vam veure una reunió de 2 hores i mitja i estem cridats a una nova reunió dimarts vinent a Madrid. Dimarts vinent a Madrid una nova reunió per tal de seguir avançant en aquestes converses. Fins a on està disposat a renunciar Esquerra Republicana? És que nosaltres, diguem, renunciar a què? Als ideals mai, als objectius tampoc. Però des del PSOE s'ha dit per part de la seva portaveu i per part de la vicepresidenta que sempre dintre del marc de la Constitució. Això ja veurem com anirà avançant. Estem al punt de partida, al començament. Li preguntarem a Joan. Llavors, quan estem disposats a perdre, nosaltres hem fet una consulta a la militància este dilluns passat, on va sortir un 94% de suport en un no a Pedro Sánchez, si abans no hi havia aquestes condicions per a una possible investidura. Per tant, ara mateix estem en un no rotund a la investidura de Pedro Sánchez. Molt bé. Francisco, tu, clar, ara com a espectador, perquè els vots de Ciutadans, que abans haguessin pogut ser molt decisius, ara no ho són gaire, però des d'aquesta formació que ha sofert aquest revés important en les últimes eleccions, com es contempla tota aquesta situació? El primer de tot és que hi ha una lectura, que és que el Partit Socialista ja ha escollit socis. Ja ha escollit socis. O sigui, Sánchez no ha mirat cap a la resta de partits constitucionalistes. Ha mirat a Podemos i ara està mirant a veure si agafa algú més perquè li doni el suport necessari. No s'està parlant de govern a govern com s'està plantejant aquí, s'està parlant entre dos partits, que és PSOE i Esquerra Republicana. No s'està parlant entre governs encara. I Esquerra Republicana és un partit concret, que amb tota la legitimitat com a partit, però no és Catalunya. Quan es parla de conflicte d'Espanya i Catalunya, Catalunya amb Espanya, jo nego la major, no la nego, però vaig a l'arrel, que és que hi ha un conflicte també entre catalans, que Esquerra Republicana no representa a Catalunya, representa una part que els ha de donar suport. I quan s'ha comentat aquí que un pas guanyat per Esquerra Republicana en aquestes negociacions al Partit Socialista és un pas endavant, doncs bueno, serà un pas endavant per Esquerra, però és un pas enrere cap a molts catalans que no veuen Esquerra com el seu partit o els seus representants. Per tant, el que a mi em dona por d'aquestes negociacions és que hi hagi algun partit o alguns partits que vagin negociant
com a representants de tota Catalunya. Com si el que diuen aquests partits tinguessin el suport de tota Catalunya. No, no són Catalunya, són una part de Catalunya. Això és el que jo sempre... Que pot donar la investidura al president. Clar, per això sempre... En aquesta part no té prou. He començat per aquí. Són negociacions entre partits, no entre governs ni entre territoris. Són negociacions entre partits. Molt bé, donem la paraula a Norma, però primer vull parlar en Joan, però deixa'm fer-te una pregunta molt ràpida. Ciutadans. Sí. Dos punts. I ara què? Ara estem a l'expectativa. Sí, a veure... L'expectativa de què? Si el Partit Socialista vol mirar cap als partits constitucionalistes, estarem allà. Però si està mirant cap a altres llocs i ja té socis que en menys de 24 hores, pràcticament, ja estava assegut amb Podemos i amb un pacte més que evident, doncs no tenim res a rascar. Seria els 10 vots per a la investidura de Sánchez? Tot i que no serien suficients, és que no serveix, seria una de les taules de salvament de Ciutadans? Jo no penso que hagin de mirar amb la salvació del nostre partit. Això ja ho arreglarem, farem un acte de constricció, una autocrítica... Al final s'ha de buscar la solució. Però és que, a veure, si nosaltres ens abstenim o votem en contra, és que és igual, fa falta més vots. Per tant, la nostra posició ara mateix no tenim la clau. Per tant, com la clau tenen ells, estan parlant amb ells. La vareu tindre? La vareu tindre? Us pena? No ho sé, no ho sé. No, no ho sé. Molt bé. Joan, i després Norma. Joan, aporta'm alguna cosa sobre el que es deia aquí a la taula, sobre el paper del PSOE i què està disposat a perdre també en aquesta negociació. Sí, aquest és un dels temes que, clar, tots hem de perdre alguna cosa, o ens hem de deixar alguna cosa al calaix. No perquè ho oblidem, no, però ens l'hem de deixar allí perquè el que mana és la correlació de forces. Això és així, en un congrés, en un parlament, en un senat, on sigui. Qualsevol càmera legislativa has de tenir en compte això i que tens per davant 4 anys. I si els vols aprofitar o no els vols aprofitar aquests 4 anys. Perquè clar, aquí hi ha coses com assegurar els 160.000 pensionistes que tenim a la província de Tarragona, 160.000 em sembla que són, que estiguin més tranquils, això és un tema molt important. Però això no està damunt la taula, eh? Sí que està damunt la taula. La taula de negociació. Si hi ha un govern... Per nosaltres, sí. Ja sé que només parlem d'una cosa. És que d'aquesta cosa depèn que Pedro Sánchez sigui president o no. Exacte. Per tant, assegurar... No és minoritària. No, però això és important. Assegurar que els 60.000 pensionistes dormin més tranquils o que les xarxes tancades d'energia tiren endavant el reglament que està parat degut a la dissolució del Congrés, o que hi hagi uns nous pressupostos que permeti que el tema de la dependència torni a moure's perquè està paralitzat des d'un 29 de desembre de no sé quin any que Rajoy va prendre possessió. Coses d'aquest tipus estan damunt de la taula. Clar que estan damunt de la taula. Estan damunt de la taula dins del programa del PSOE. Naturalment. Però damunt de la taula de conversa amb Esquerra, que és el que estem parlant, està en joc l'autodeterminació. No, perdona, i això també. Faltaria més. Faltaria més. Tot el que té a veure... Precisament, avui és el que aquest matí llegint als diaris he trobat, no? Diu, clar, uns posen l'accent en una cosa i els altres en una altra. Nosaltres posem l'accent en tot això que estic dient i moltes coses més. Naturalment. I és el que estem veient. Per aquests propers 4 anys els volem assegurar aquests 4 anys avançant, o el que volem és allò, bloquejar una altra vegada el Congrés? Aquest és el que hem de contestar. Dius, bueno, no guanyarem tot el que volíem uns i altres. No, però hem de saber cedir. I que no es faci por que ens diguin traïdors, botiflers o com sigui. A nosaltres, com fa tant de temps que ens ho diuen, ja ni ens afecta, no? Però hi ha que sí que li afecta i això s'ha de... Jo aquí m'estava apuntant una cosa que... És que a més tenim una oportunitat a la província de Tarragona històric. Hi ha 6 diputats, diputades, no? Aquí, tal com això s'està prefigurant, pot acabar passant que hi hagi 3 que estiguin involucrats directament amb el govern i 3 que poden estar a prop, diguem-ho així. En totes les coses que tenim pendents a la província de Tarragona hem de perdre aquesta oportunitat. Després ne parlarem, per suposat, però diàleg dintre de la Constitució sempre? Sí, clar. És que fora no hi ha cap possibilitat. Abans de respondre a aquesta pregunta, jo el que sí que voldria deixar clar és que estem parlant de 2 moments diferents. Estem parlant, 1, d'una possible investidura,
i després una mesa de negociació, sense deixar de banda en cap moment totes aquelles polítiques socials i polítiques territorials que són imprescindibles de fer des del govern espanyol, perquè les competències encara estan a l'estat espanyol. Per tant, jo crec que hauríem de centrar el debat en una cosa o en l'altra, sense acabar de barrejar-les, perquè diguem que la taula d'ahir de negociació entre partits és perquè són els partits que tenen ara mateix la decisió, la clau de poder fer possible una investidura, però és que després estem parlant d'una mesa de negociació que Esquerra Republicana, diguem, que ha de ser entre iguals, i estem parlant d'un govern. I per tant, aquí li contesto al senyor Francisco que si parlem d'un govern representen a tota la societat catalana, perquè un govern representa a tota la societat. Però estem parlant taula de partits en aquest moment. En aquest moment sí, però quan parlem de la mesa de negociació a la que volem arribar, estem parlant de governs. Llavors, sí que representen a tota la societat catalana, perquè quan hi ha un president o una presidenta del govern, representa a tots els ciutadans. I crec que ho hem de diferenciar bé. Una cosa és la taula ara de negociació entre partits i després la mesa de negociació per continuar avançant en la resolució del conflicte polític. No, jo voldria fer dues puntualitzacions al tema que deia Joan, que comentava que realment, clar, en 6 diputats que tenim a la província de Tarragona i a la demarcació de Terres de l'Ebre, se poden fer moltes coses. Jo crec que i tant, que es poden fer moltes coses. El que passa és que ja hem tingut governs socialistes, no actuals, sinó molt anteriors, que han demostrat que no s'ha avançat. I una altra cosa, i un matís que crec que és importantíssim esta setmana, el govern socialista no pot tirar endavant temes perquè està en funcions, però en canvi altres temes sí que es pot tirar endavant. No podem tirar endavant una promesa preelectoral i electoral d'un 2% per als empleats i empleades públiques de tot l'estat espanyol. Això no podem tirar endavant, però sí que podem tirar endavant un decretazo digital en què l'autonomia de les persones... La república digital, en definitiva. Sí, però és que és l'autonomia de les persones, l'autonomia digital de les persones. No estem parlant d'una política que afecta a un govern, estem parlant d'una política que t'afecta a tu, a Norma, a Francisco, a Joan i a mi, com a ciutadans, com a persones del carrer. Això ho podem tirar endavant. Podem tirar endavant el no poder obrir delegacions a l'exterior per part del govern de Catalunya. Podem no tirar endavant l'augment, això sí que ho podem tirar endavant en un govern en funcions. Clar, siguem una mica responsables, perquè en quant a polítiques socials, jo vaig ser diputada de la 9a a la 10a legislatura i ja llavors, en un altre govern, a Espanya, evidentment, no se pagava des de Madrid, no mos arribava a Catalunya la despesa social que teníem i l'ha tingut que posar el govern català, sempre. Sempre. Per tant, no parléssim de polítiques socials d'avui en dia, sinó que portem molts anys i el president Sánchez ha tingut la possibilitat durant el temps que ha estat governant de poder-ho fer. I no ho ha fet. I no ho ha fet. O sigui, no davant d'una legislatura, que jo no li veig una legislatura de molta... Els pressupostos? Evidentment. Clar, evidentment. Vau votar en contra. No, però és que... Però vau votar en contra. Clar, clar. No ho sé, el cas és que us vau carregar els pressupostos. Evidentment. Ja està, ja t'has contestat tu. Votarem uns pressupostos antisocials, no. Però les promeses electorals... És que no ho eren. Les promeses electorals... Eren 2.200 milions. Les promeses electorals... Eren 2.200 milions. Estava jo ara amb l'ús de la paraula. Ah, perdó. Les promeses que hi van haver socials, ara... He posat un exemple molt clar, perquè igual que es fa un decretazo, perquè es fa un 155 digital, no tenim ara un decretazo per a dir, no, consolidem l'augment d'un 2% per als empleats i empleades públiques de tot l'estat espanyol. Els catalans estan afectats, eh? Perquè legalment deu ser així. No, ja li dic que no. Els informes diuen això. Ja li dic que no. Bueno, legalment també, mira, posem la llei quan volem, quan no. Mentrestant, hi ha un munt de temes parats, però un munt de temes parats. Tu abans m'havies comentat que si els ciutadans... ens penedíem de no haver recolzat el govern anterior, o sigui, que formés govern anteriorment.
jo no sé si hem de prendre de les nostres accions o no, però realment també hem de mirar que sempre carreguem les culpes al més petit. O sigui, hi ha més de 40 raons per penedir-se. Potser que sí, clar. Potser clar. Sí. Però de totes maneres, a veure, Albert Rivera bueno, ja no hi és. I és història. Per tant, però al darrer moment va oferir. Escolta, encara estem a temps, podem fer un pacte amb tres condicions, de mínims, i la porta va estar tancada per part dels socialistes. O sigui que, sí que potser sí que potser durant un munt de temps vam estar amb nosaltres amb la porta tancada per altres raons, però sí que és veritat que els darrers dies la vam obrir i l'altra també estava tancada. O sigui que contra el petit és més fàcil, clar, però hi ha responsabilitats per tot arreu, no només per nosaltres. Molt bé, Norma, respecte a lo que s'ha dit en aquesta taula, però clar, no m'acabeu de donar la resposta, és a dir, a què esteu disposats a renunciar? És a dir, esteu disposats a renunciar a la independència? No. Esteu disposats, bueno, no dic a llarg termini, però a curt termini, esteu disposats a renunciar a una consulta d'autodeterminació? Esteu disposats a renunciar a què? Perquè, segons Francisco, tota la conversa ha d'anar dintre de la Constitució. Tot ha d'anar dintre de la Constitució. Hi ha alguns temes que plantegeu que difícilment els socialistes ho poden assumir, perquè si no seria també una mica l'oharakiri polític de cara a unes possibles següents eleccions. Sabeu què passa? Que a mi quan me parlen de la Constitució, jo que vaig néixer l'any 88, i me sembla una cosa... No sé ni com definiu. Ah, però és la que... Per tant... I està dins de la Norma, sí, i que coincideix amb el teu nom. Parlar de dins de la Constitució, quan crec que és una Constitució totalment obsoleta, caduca, antiga, arcaica i tot, a mi se desmunten una mica els paràmetres. Tot i això, jo no estic dins dels equips negociadors, però tinc molt clar que si depèn d'Esquerra Republicana de Catalunya no renunciarem a res. No renunciarem a res. L'únic que farem és treballar per avançar, per resoldre el conflicte polític, per intentar arribar a uns acords que ens permeten ser lliures en tots els sentits. Deixar de tindre presos i preses polítiques, el retorn dels exiliats i les exiliades, poder posar damunt de la taula un calendari per poder avançar, perquè no en un referèndum d'autodeterminació pactat, que la Constitució sí que ho permet, fer referèndums, no? Per tant, necessitat d'autodeterminació. Renunciar a res. Norma, jo... Sí, sí, claro, sí, sí, en la taula de debat. Jo estic totalment d'acord, o sigui, és que no hem de renunciar, és que els partits independentistes hem arribat on hem arribat. És que ho dic perquè les dues bandes, quan se parla de reunió, fan los dos han de renunciar, però clar, ningú renuncia a res. Sí, és que són reunions bilaterals, ja està claríssim, i Norma ho ha deixat molt clar. O sigui, per una banda està reunió de partits, que jo aquí no entraré a valorar, evidentment cadascú busca el seu posicionament. Però com a ciutadana i com a política del país, sí que hi pots opinar. Clar, jo l'únic, aquí sí que per això li volia comentar a la taula, però sobretot a Norma, és de dir, o sigui, sou 23 diputats i diputades a Madrid independentistes. Llavors, per què no tirem, per què no anem ja directament a fer un front comú i anem tots junts? És que jo sempre ho he dit, que dividir i venceràs a mi no em serveix. O sigui, jo soc de les d'anar junts, anar al Congrés junts... Bueno, però sempre que no hi hagi una estratègia de futur. Hi ha estratègies de futur, també. Com estem parlant d'una estratègia... No t'he entès, Manu. Estratègia... Pots parlar d'estratègia de país, pots parlar d'estratègia de partit, pots parlar de moltes tipus d'estratègies... És que l'estratègia de país passa per aquí. O sigui, si fem un front comú... Però l'estratègia de partit potser no. L'estratègia a dins de casa, no ho sé, jo dic a dins de casa nostra sí, o sigui, l'estratègia per part nostra, i crec que s'ha demostrat, i continuem igual, passa per l'estratègia de país i de fer un front comú. Jo entenc que la solució és fer un front comú, els 23 diputats i diputades al Congrés, independentistes, fer un front republicà on des d'allà poguéssim tindre més força i més veu, perquè realment, i ho ha comentat Norma abans, estem discutint això perquè encara som una autonomia dins d'Espanya, però l'objectiu, i això sí que parlo per veu d'Esquerra i parlo per veu de la CUP i parlo per veu de JxCat, l'objectiu comú és únic i és no tirar enrere.
és anar cap a la independència. Però perquè esteu demanant paraules tots i evidentment el tema ja s'està posant candent. Joan, has escoltat a Norma, has escoltat a... Sí, sí, és per això de la Constitució. A veure, llavors aquí, claro, el Partit dels Socialistes és el que té que decidir com a grup majoritari en les votacions al Congrés en les darreres eleccions. De vegades un diputat és el que decideix, només una. Bueno, però sempre pot... Ja saps que té altres alternatives. Jo només una cosa, perquè es posa molt en qüestió el sistema democràtic espanyol. Això és un informe que diu... d'IDEA, sabeu què és IDEA, no? És l'Institut Internacional per a la Democràcia i Assistència Electoral, fa un rànquing internacional de tots els països sobre la seva democràcia, i la classifica. Sí. Dice, España asciende al puesto 13 en una clasificación que evalúa el estado de la democracia en el mundo. Per darrere tenim, per exemple, a França, Reino Unido, Portugal, Irlanda, Àustria, Austràlia, Nova Zelanda... I, per exemple, hi ha un altre també, que és el de The Economist, que considera que Espanya és també una democràcia plena. Però, a més, la ONU, amb una altra classificació que fa sobre això, li dona un 8 sobre 10, em sembla, a Espanya, i diu que és una de les úniques 19 democràcies plenes que existen en el planeta. Només és com a puntualització, això. Puntualització respecte a què? No, respecte a que moltes vegades quan es parla de la Constitució, com ara s'ha parlat aquí, o es parla de la democràcia a Espanya, doncs es considera, això no és res, es dona per sabut que a Espanya la democràcia és una cosa com a de segona fila, o de... No, no, estem molt ben classificats. Estem molt ben classificats. Per tant, això vol dir què? No, això vol dir que tenim una Constitució... Ah, bueno, això tens raó. Però l'altre també, lo de la Constitució, era una cosa també una mica fora de les converses. Per tant, tenim una Constitució bastant moderna i que reconeix moltes coses. És veritat que hi ha coses que s'han de desenvolupar, de raó. Això és veritat, hi haurien de tenir tot l'esforç, ja he dit. A més, en el cas de la província de Tarragona, dels 6 representants actuals, fixa't tu, l'abanico que hi ha, i com podíem treure profit d'això. Jo el que no trac aquí és l'aigua, la veritat, perquè esteu intentant muntar un govern, aquí no hi ha manera... Però és que nosaltres no estem a la... Espera, deixa'm acabar d'argumentar. Almenys des de l'escenari, que és el que contemplem els ciutadans, jo no li veig solució. No sé si a les bambalines la solució ja està presa, i nosaltres no la sabem, però almenys a l'escenari que nosaltres veiem... Jo si la veiés trucava ara mateix al Salvador Illa i li deia... És que també dius unes coses. Jo vull comentar alguna cosa respecte a la Constitució que ha esmentat el Joan, i Norma també l'ha esmentat. A veure, als Estats Units, qui ha votat la Constitució dels Estats Units? I tothom la respecta. Però què sempre diem que l'Estat se revisa? I a Alemanya, i a França, qui dels ciutadans actuals ha votat aquesta Constitució? O sigui, és una fal·làcia molt greu dir que com que no l'ha votat, no la vull respectar i puc saltar-me-la i negociar fora d'aquesta Constitució. Jo crec que és un marc jurídic que ens dona estabilitat i ens dona unes regles del joc, i que si algú vol treballar fora d'aquestes regles del joc, està bé que ho diguin clarament i que la gent sàpiga que volen trencar amb aquest marc. Després hi ha una altra cosa. S'estan negociant ara mateix entre PSOE i Esquerra Republicana, i jo li pregunto als socialistes, que aquí tenim un representant al Congrés. No estic a la mesa de negociació. Bueno, però segur que sents algo d'oïdes, no? És que difícilment l'Adriana Lastra hagués vingut al debat. Els socialistes... La puc trucar i dir-li, Truca-li, pregunta-li. Realment els socialistes... Li agrada molt l'arròs, Bueno, doncs mira, un dia la convides. Jo li volia preguntar que si realment el seu grup, els socialistes, tant el PSC com el PSOE, volen anar de la mà d'un partit que parla de presos polítics a Espanya? Realment el socialisme espanyol vol... Però nosaltres hem acceptat que a Espanya hi ha presos polítics, no? No. Per tant, exactament, si socialistes no accepta que realment a Espanya hi hagi presos polítics, com sí que ho afirmen, per exemple, Esquerra Republicana o Junts, quina mena de pacte podeu fer amb un partit que diu que Espanya... Perquè darrere de presos polítics, que són dues paraules, hi ha un contingut molt greu, que és que Espanya no és una democràcia. Però evidentment ho és. Clar, per tant, per això m'he recolzat en les teves paraules. Si tu estàs dient aquestes paraules, si mai heu afirmat que hi ha presos polítics a Espanya, com és que esteu
la primera mirada la feu cap a un partit que diu tot el contrari. Jo crec que t'he dit perquè... Perdó. No, perquè precisament el que nosaltres podem criticar ara en aquesta situació actual és que hi ha partits constitucionalistes que no parlen d'aquests temes, que el Partit Socialista ara mateix està d'esquena amb ells. I està precisament amb Podemos i buscant algo més amb Esquerra Republicana. Joan, sí que et donaré la paraula, però Norma també volia parlar. Sí, i després... Sí. Sí, que Anabel parlava del front comú. El front comú estratègic i unitari, i estem totalment d'acord, Esquerra, i ho hem explicat moltíssim. Ho hem explicat molt. I nosaltres creiem fermament en que aquesta unitat estratègica, que també va de ser més per arribar més aviat al nostre objectiu, és més fàcil d'arribar-hi si es fan des de... si es pot repartir, diguem-lo, ventall en diferents ideologies. Perquè està clar que, tot i tenir un objectiu comú, l'ideologia de la CUP, la de JxCat i la d'Esquerra, en essència, no és la mateixa. En quant a polítiques socials, en quant a valors, en quant a visualització de la futura República Catalana com la voldríem. Per tant, jo sempre dic que arribem més i amb més gent sent diferents partits. Ara bé, estratègia unitària i unitat d'acció. I de fet, de la reunió d'ahir em consta que després de la reunió d'ahir Esquerra Republicana ha transmès el missatge i la informació de la reunió en el PSOE als companys de Junts per Catalunya i de la CUP. És com si que saps alguna cosa i no me la volies dir. Bueno, això és positiu perquè fa temps que estem parlant, no? La Marta Vilalta es va reunir la Laura Borràs la setmana passada. És a dir, informació, compartir diagnòstic, compartir unitat estratègica, anem per este camí. Però, sí. Vull contestar també al senyor Francisco quan diu, si li pregunta el senyor Joan, si ells reconeixen que a Espanya hi ha presos polítics. És que mireu una cosa, els nostres companys estan a la presó i són per complir un mandat democràtic que va sortir d'unes eleccions. Però no entrem en aquesta espiral, perquè això ho han comentat moltes vegades i hi ha visions totalment diferents. Sí, però només vull deixar clar, perquè els espectadors i espectadores que ens veuran a la televisió, vull que tinguin clar quina és la posició i per què nosaltres parlem de presos i preses polítiques. De totes maneres, Norma, escoltant-te, algú dels nostres telespectadors o algú de la taula pot pensar que Esquerra juga un doble joc. Un joc a Catalunya i un joc amb l'Estat. És a dir, a Catalunya juga el joc d'apostar per la independència, per apostar per l'autogovern, per apostar per aquest referèndum d'autodeterminació, i en canvi Espanya juga a l'altre joc, que ha passat de tindre un rufián que traia fotocopiadores al Congrés a convertir-se en un rufián d'home d'Estat que intenta negociar al màxim per arribar a un acord amb l'Estat espanyol. Creus que aquesta és la visió que s'està traslladant d'Esquerra i això? Fins a quin punt vos pot resultar complicat a la resta de Catalunya? És que la visió aquesta que m'estàs dient tu, jo no sé on t'arriba, però realment Esquerra Republicana... Sou conscients? No, és el mateix partit a Catalunya que els que estem, els 13 diputats que estem a Madrid. I totes les negociacions se fan tenint en compte el grup parlamentari republicà i l'executiva nacional d'Esquerra Republicana. Però és que el Congrés de Catalunya, el Parlament de Catalunya, s'aprova unes mocions d'autodeterminació i de reprovació al rei, i en canvi aneu a pactar en un partit d'Espanya que està defensant la monarquia i està en contra de l'autodeterminació. Però, per exemple, Esquerra Republicana no anem a veure el rei en cap moment. Si no, evidentment. És a dir, Esquerra Republicana és el mateix partit i defensa el mateix allà on anem. És igual Brussel·les, Estat espanyol... Una cosa és la significació i l'altra és el fons, i és això al que em refereixo, perquè al final el ciutadà també reflexiona i acaba buscant el fons de les coses. El ciutadà, jo crec que el ciutadà independentista i republicà de Catalunya té molt clar que Esquerra Republicana és un partit realista i que treballa dia a dia per aconseguir l'objectiu. En això jo crec que ha quedat molt clar en les nostres accions els últims anys. Fantàstic. Pel que estàvem parlant, Norma, aquest doble joc des de Junts per Catalunya es veu així, Partit dels Socialistes... Jo volia dos incisos, és que com tampoc no mos podem contestar... Sí, però entrem una mica al context del debat. Bàsicament perquè tu comentaves abans, o sigui, els ciutadans, la visió que tenen els ciutadans és que no entenen res, no entenen res. Bueno, de fet, jo també soc una persona de peu i parlo amb molta gent, i la gent t'ho diu. La pregunta, el dia després,
del 10 de novembre, que va ser l'11 de novembre, la pregunta al millón és si són capaços de fer un preacord los socialistes en Podemos al cap de dos dies, perquè no el van fer el 28 d'abril. Ah, això és una pregunta que ens han fet tots. Això són els ciutadans. La pregunta que et fan ara és... És difícil contestar. Anirem a terceres eleccions? Si és per l'Ibex, sí. Bueno, si és per l'Ibex, sí. És que, bueno, lo que ja em sembla, lo que ja em sembla de rebuig i que no s'hagi fet és un cordó sanitari contra Vox, dient és que no poden ni arribar a formar part de la mesa del Congrés. Vox és un partit elegit democràticament. Sí, vale, però... Bueno, sí, totalment. És cert, totalment. No? Bueno, i venim del 28... L'han votat 3 milions de persones. Sí, totalment. O sigui, los vots més gent que a Podemos o que a altres partits, per tant... Ens preocupa moltíssim, sobretot aquí a Catalunya. Bueno, però llavors, més que fer un cordó sanitari, el que s'ha de fer possiblement és fer una reflexió entre tots els partits de la resta de l'art parlamentari des de casa nostra fer una reflexió però no entrem ara en aquest debat sinó senzillament acabem d'argumentar el que estem parlant. Però vinc per aquí perquè és que els ciutadans volen sentir solucions. Les solucions passen, i continuo dient, passen per un diàleg entre governs. És que les solucions, si mos volen a nosaltres, si mos volen a Catalunya, només passen per tal, tindre una mesa de diàleg entre governs. Molt bé, però senyim-nos una mica el tema que parlàvem abans, perquè és que si no anem desgranant temes i no anem perdent. Fes la pregunta directa, fes la pregunta directa i jo et contesto. Aquesta posició d'Esquerra, Junts per Catalunya, que li sembla aquest missatge a Catalunya i aquesta negociació amb el Partit dels Socialistes, amb el PSOE. És que ho hem parlat des que hem iniciat el programa, crec jo. Esquerra creu i considera que ha de fer un moviment com a partit, i després, evidentment, si hi ha un moviment com a govern, s'hi sumarà. O sigui, el votant d'Esquerra el que ha de tindre clar, crec jo, i no soc jo qui he d'anar a explicar el que ha de tindre clar el votant d'Esquerra, el que ha de tindre clar és que com a partit ells han decidit que el seu partit vagi bilateralment a negociar o a parlar amb els socialistes a Madrid, i ja està. És que no hi ha res més, però és que una cosa és les reunions bilaterals que tenen entre partits, que això podran... Aquí, en tot cas, qui pot parlar és el votant d'Esquerra. Perquè igual que tu ara me dies, Vox tenen molts de vots i s'ha de respectar, jo... No dic que s'ha de respectar, dic que és una... No, s'ha de respectar, els vots que tenen Vox, com els que tenen Ciutadans, com els que tenen Junts per Cat, com els que tenen... Tots s'han de respectar, evidentment, però me dius... Què penseu des de Junts per Catalunya? D'aquesta doble vessant d'Esquerra, no? No, però és que, continuo dient, és que no es tracta... O sigui, Esquerra té la llibertat de poder anar com a partit a parlar amb qui vulgui. Evidentment, faltaria més. Esquerra tenen presos polítics com nosaltres, igualment, i té gent a l'exili, igual que nosaltres, que Junts per Cat. Per tant, que ells, com a partit, tinguin aquesta decisió, els seus votants s'han manifestat o la gent que té dret a vot dins del partit d'Esquerra. Però jo continuo dient, com a Junts per Catalunya... Que diuen altres coses, saps perfectament. Jo vaig ser una de les persones... Sí, però molt ràpid, perquè Joan té paraula i després... Bé, d'aquestes eleccions han sortit, com deia, 23 diputats independentistes i 13 en este cas d'Esquerra Republicana, que ara som decisius. Decisius per què? Per una possible investidura. Però tenim molt clar una cosa. Esquerra Republicana ha tret i ha posat governs segons l'interès que ha tingut el país, és a dir, Catalunya. Per tant, no farem mai res, mai, que vagi en contra del nostre país. I això també ho ha de tenir clar tothom. Volia fer aquest incís. Molt bé, doncs està acceptat aquest incís i que consta en acte. Joan. Torno a dir que si nosaltres volem una investidura i que Pedro Sánchez sigui president i que hi hagi un govern de progrés, és per tot el que he dit abans i més coses que podria anar afegint. Per tant, una cosa per nosaltres va unida a l'altra. És que ens és molt difícil separar una cosa de l'altra. Després, dos o tres detalls només. Un és el tema d'aquest que si nosaltres hem optat, bueno, nosaltres, mira, cadascú és el que és i té les idees que té, i per tant és normal que s'entengui millor en segons qui. És veritat que no coincideixes amb moltes coses, és veritat. Però es pot passar de no dormir una nit a poder dormir tranquil·lament la següent? Jo dormo molt bé. No, ho dic per relacions de valerianes. Sí, sí, no, jo
no, el senyor Sánchez. No, no. Però no, no, sí, és fàcil, és el punt número 9 i el punt número 10 de l'acord entre Unidos Podemos i els socialistes, que tres mesos abans Unidos Podemos no el va voler signar. Sí, sí, que és la fidelitat. Per tant, els hauries de preguntar a ells. Sí, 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 sí. La fidelitat, però dit això, la solidaritat... Sí, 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 bueno, això i que els números s'han de quadrar. És això, fonamentalment. Però dit això, bueno, és que des del moment, a veure, des de la nit electoral fins al moment en què s'anuncia que hi ha un preacord entre els socialistes i Unidas Podemos, m'agradaria saber quantes vegades va sortir algun representant qualificat del PP i de Ciutadans a dir que amb ells ho comptessin. Però va haver unes quantes, Això és qüestió d'agafar les emissores de televisió i anar passant. I en trobaràs unes quantes, abans. Bueno, però, abans. Però Joan, si que sent sincer, les mateixes si que va dir Pedro Sánchez durant la campanya en Unides Podem. Clar. I si tires cap a darrere, si tires cap a darrere durant la campanya, la quantitat de vegades que Rivera i que Casado també ho van dir. Per tant, aquest era un camí que vosaltres, per la raó que sigui, vau tancar. Però que sigui, no vau donar, per tant, només teníem una opció. Això de dir que hi havia una opció o una altra, això no és veritat. Només teníem una opció, una. Ho dic jo, que a més era partidari d'un govern socialista monocolor recolzat per diversos grups. A l'anterior, ara, les coses han canviat. I quan les coses canvien, l'escenari canvia, o tu canvies o continues igual. Però si l'escenari canvi i hi ha un clot, caus, si no canvies de camí. Dit això... Més matisacions. Jo crec que hi ha un problema que... No sé si algú l'ha dit al començament, però em sembla que sí. És que aquí hi ha un problema. Això de parlar en nom de Catalunya, a mi és una cosa que sempre m'ha fet molta gràcia. No d'ara, de sempre. Dir que nosaltres fem les coses pel bé de Catalunya, això és una frase que si algú la troba amb algun paper meu, que ho digui. Bé o dolent, per Catalunya. En tot cas, pels catalans i les catalanes, o per la majoria o tal, perquè Catalunya és una societat molt plural. En aquests moments, si agafem els números de l'altre dia, va haver més persones que van votar a la província de Tarragona, a Catalunya, al conjunt de Catalunya, va haver més gent que va votar a partits que estan d'acord en continuar formant part d'Espanya que no gent que va votar a favor d'una hipotètica república catalana. I en canvi, hi ha grups aquí que parlen en nom de Catalunya. Com a mínim hauríem de dir en nom de la gent que ens ha votat, per exemple, o dels ciutadans o ciutadanes que pensen com nosaltres, o el que... No, parlen en nom de Catalunya. A mi em sembla això té un regust, almenys per la gent d'esquerres, un regust, un tufillo, que la veritat, jo com a més tinc una certa edat, em sona a tiempos muy pretéritos. Jo crec que hauríem de fer tots un esforç en aquest sentit de que, quan parlem, saber que, en fi, això de que nosaltres no farem res a favor o res en contra de Catalunya, escolta, la que nosaltres representem, els interessos que nosaltres representem, clar, jo crec que això hauríem de... Bueno, potser puc estar equivocat. Després, només un detall. En temps de Zapatero i en temps de Rajoy, la diferència en milions d'euros invertits en infraestructures a la província de Tarragona. Algú la sap? Més o menys uns 300 milions i escaig, cada any. Per tant, i això de dir que aquestes coses són igual ara que abans, doncs això no és exactament així. És veritat, no vull fer trampes, que quan hi ha segons quines obres les coses pugen molt, es donen pics. Estem parlant del pont del Passador, per exemple. Bueno, coses, és que això és tan evident que només es pot negar des d'aquest negacionisme instal·lat en determinats sectors de la societat catalana, que ja ho veuen això com no, és que de fora no ens fan res. Escolta, això és queixar-se i queixar-se contínuament, i a més per una bona part de la població de Catalunya això ha traspuat de tal manera que ja no has de donar cap raonament ni donar números ni res. Jo crec que Catalunya està en infraestructures, s'ha de gastar més aquí. Especialment a la demarcació de Tarragona i especialment a les Terres de l'Ebre. Bueno, segurament, és possible, no dic que no. Però dic que és igual als 7 anys de Rajoy que els anteriors de Zapatero, això vol dir que algú no s'ha mirat els números. Deixem-ho aquí perquè anem a per paraules. Ja sé que... Francisco, va. És que m'agrada provocar una mica, si no això... Sí, sí, sí.
jo sóc el que he incitat a lo que ha comentat el Joan i continuo donant-li valor. Jo acabo de sentir, si ens volen, si es volen a Catalunya, si a Catalunya ens volen, o sigui, a veure, esteu pactant en tot cas de moment Esquerra. Tu sempre des de Junts està en aquesta taula dient que taula de governs, taula de governs. Per què? Perquè si no es fa taula de governs i pacta només Esquerra, Junts se queda fora. Per tant, volen taula de govern perquè estiguin tots dos. Això és el primer. No, en cap moment parlem de... Escolta, però si el govern vol a Catalunya... No, si ho vol a Valtros, perquè a Catalunya són molts. I no estem en aquesta tessitura, val? I he parlat també de, si ho mirem des de casa nostra, i sempre m'ha quedat el gran dubte de que quan dius casa nostra t'estàs referint al teu partit o a Catalunya. Ella parla del partit en tot moment. No, hi ha hagut una vegada que feia referència. No, deixa'm acabar, sisplau. Com m'estaves preguntant. No, però ara, quan acabi ja... Sí, però és la norma. Si de cas, jo una de les vegades que ha dit casa nostra feia esment al seu partit, i una altra vegada que ha dit casa nostra feia esment a Catalunya. Per tant, no sé, quan diu casa nostra, ben bé a què es refereix. Per lo que assimilar Catalunya amb una ideologia determinada. Després, respecte a ambigüitat, sense precedents, o sigui, no vull que això serveixi de precedent. En aquest cas, d'ambigüitat a Madrid o aquí, jo li dono la raó a Esquerra. O sigui, Esquerra diu el que diu, i ho diu aquí, ho diu allà. Però no ho he dit mai, ho dic aquí, però no ho he dit mai. Però el que sí que és veritat, el que sí que és veritat és que en aquest cas el Partit Socialista és el que sí que juga a dos bandes, perquè aquí s'ha parlat que si Esquerra juga a dos bandes, jo crec que el que està jugant una miqueta a dos bandes és precisament el socialisme, que és socialista perquè està jugant a agafar per interès electoral, per fer govern, una ideologia que potser no quadra exactament amb el que està dient respecte a la Constitució, que és que està dient el contrari. Per tant, el de l'ambigüitat jo crec que ve més cap al partit que està intentant fer un govern que cap a Esquerra, que té les cartes obertes. Francisco, aquestes ambigüitats és perquè posen els polítics com a un dels principals problemes dels ciutadans. I un altre punt que volia comentar és que aquí s'ha esmentat que entre la nit electoral i el pacte amb Podemos del Partit Socialista va haver no sé quants dirigents del meu partit, de la resta ja no m'importa, però del meu partit, que va dir que no, que en socialista no. Ostres, abans de la nit electoral vam obrir la porta, abans de la nit electoral, i no va servir per res. I a més, un pacte que en 24-48 hores, no recordo ben bé, ja està signat. Ostres, és que això ja s'olorava des de fora. No era una cosa oculta que, ai, quina sorpresa, està pactada amb Podemos. Sí, la veritat és que era una sorpresa que en 24 hores fiqués tothom. Ja s'olorava, per tant, és normal que si ja s'olora un pacte dient, bueno, si vols anar-me a buscar, doncs has de trucar tu. Molt bé. Norma, va, que farà tot que estàs prenent notes i... Sí, bàsicament li volia contestar a Joan, que potser en algun moment jo he parlat en boca dels catalans, de tots, no, jo deia que un govern representa a tots els catalans. I en tot cas, quan Esquerra Republicana fer política tant a Catalunya com en proposicions de llei al Congrés, per exemple, o quan ens imaginem la República Catalana, podeu estar segurs que pensem en tots i cadascun dels catalans i les catalanes. Les polítiques les pensem per tothom, per aquells que estan a favor de la independència i per aquells que no, perquè hi ha temes socials i temes de territori, que a mi m'és igual si són votants del PP o són votants de la CUP, que necessiten les mateixes coses a nivell de llei de dependència, a nivell de pensions, a nivell de reformes laborals o a nivell de territori. Tu parlaves de números... Un moment, deixa'm acabar, sisplau. Tu parlaves de números, de pressupostos. És que a vegades no són tots els números els pressupostos, perquè és que avui o ahir veia a TV3 un informe de les línies ferroviàries que depenen del govern espanyol, en què tenim incidències a les nostres línies, la R15, la R16, la R15 estem parlant de 33 incidències comptabilitzades aquest any, que jo crec que són més. Jo voldria que em diguessis, quan defenses tant aquests números, en què ens ha servit quan a infraestructures, per exemple. De què ens ha servit quan a plans d'emergència nuclear, per exemple, està en el govern socialista. Però és que vam invertir molt, eh? El que passa és que els últims 7 anys no s'ha fet. És el que t'estic dient, que es van invertir 300 milions més d'euros i que ara, respecte al temps del Rajoy... Al pont. No, a tot arreu.
A tot arreu. A un mes. A tot arreu. Al corredor del Mediterrani. Amb un tram de la... Vols que ho vagi dient? Amb un tram de la... Com es diu? La que va de Tarragona, l'autovia Tarragona Montblanc, que ara s'acabarà. Moment, te parlo de Terres de l'Ebre, ara mateix. De Terres de l'Ebre? Claro. Pues mira, a Flix van començar la neteja del... I a Irona. Sí? Estan a punt d'acabar. Però van començar, sí, o no? Sí, sí, tant. Ah, i la van continuar. Sí. Però i ara és el poble escolta, de la norma, per tant, ho digues. Al Delta de l'Ebre van començar a fer el, com es diu, de guarda, el camí de guarda. Després no s'han fet més trams, això tens raó. Vam fer, per exemple, de l'A7, vaig repassant així, vaig intentant recordar les coses, a l'A7 van fer els estudis d'impacte per fer el tram nou, que havia de fer, que durant el temps de Rajoy han caducat, per exemple. També han caducat les variants de Gandesa i de Corbera. Sí, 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 en aquest temps, en aquest temps, sí. Molt ràpid. Però això no és cosa nostra. No governarem nosaltres. Per tant, hi ha diferència entre uns i altres. I canviarem de tema perquè s'acaba el temps i encara vull tocar alguns temes més. Alguna cosa que afegir? Sí, perquè m'han interpel·lat directament i, clar, com sóc que tinc menys... Ara després la dius, sí. Quan parlo de casa nostra, jo, per damunt de tot, sóc ampostina i la gent que em coneix ho sap perfectament, que porto l'ampostinisme dins de la sang. Sóc ebrenca i sóc catalana. Durant la conversa, i si es pot repassar, i els espectadors volen sentir, perquè això es tracta de que els espectadors puguen seguir el fil, he parlat de casa nostra, de Catalunya, perquè jo me sento catalana. Casa nostra és Catalunya. I quan dic casa nostra, és de tots els catalans i catalanes. I també anava en la línia del que deia Joan, que no parlem de Catalunya, parlem de catalans i catalanes. És que m'és igual el concepte. O sigui, som catalans i catalanes. I, evidentment, les democràcies estan per a que hi hagi unes eleccions, que els votants posin unes paperetes dins de la urna i ens puguem diferenciar. I això ho tinc claríssim. I crec que tots els de la taula ho podem tenir. I després acceptar resultats en positiu o en negatiu, cadascú haurà de fer dins de casa segons la seva valoració. Això per una banda. Per tant, quan parlo de casa nostra, igual parlo de casa meva com hi sento dins d'un partit, i dins d'un partit que s'han produït molts de canvis en poc temps, com m'hi sento a casa meva, que pot ser Amposta o Catalunya. Ara us vull fer unes preguntes, volies fer una petita matització? I una matització en quant a la democràcia. O sigui, que m'estiguin dient que estem parlant de democràcia, que ens estiguin abanderant de democràcia, quan realment no existeix un diàleg i quan realment no existeix cap manera d'obrir les portes per asseure una taula d'iguals a iguals, perdó, però és que no... Sabia que tal tindria una cosa molt ràpid. Des de 2012 nosaltres diem diàleg, negociació i pacte. Ara, hi ha una prèvia. Primer ens han de reconèixer com a actors, també. Pensar que allò que com un està al davant del govern i com resulta que hi ha una majoria parlamentària que el recolza i ja representa a tothom, però si vol tenir el recolzament de tothom, el que ha de fer és no només parlar del que a tu t'interessa com a partit, sinó el que interessa inclús als partits de l'oposició i el que estan a favor o en contra. Per exemple, la Norma deia abans, no, en aquesta hipotètica república, però és que jo parteixo d'abans, és que jo no vull formar part de la República Catalana. I a Catalunya, els que pensen com jo, si tu veus els resultats electorals una vegada darrere l'altra, són més que els altres. Per tant, per què ens han de fer ciutadans d'una hipotètica república en un territori que el que volem és formar part d'una altra manera, però formar part d'Espanya? Per què? I per què no deixeu votar? Es vota? Mira, es va votar l'altre dia. Per què no deixeu votar? I tant que ho deixem votar, tantes vegades com vulguis. Com tothom sap, els socialistes hem defensat sempre una cosa diferent, que és votar dues vegades. Dues vegades, no una. La primera és... Però passant els postres o... No, escolta, jo no estic per fer brometa, eh? Jo no estic per fer brometa, eh? No estic per fer brometa. I no m'agrada que em prenguin pel que no soc, eh? I que menys davant d'un mitjà de comunicació em facin passar pel que no soc. Ho dic per si de cas. Ho dic per si de cas. Nosaltres sempre hem defensat... Jo no me n'assumim, no faltaria més. Jo soc un demòcrata. Nosaltres hem defensat sempre la reforma de la Constitució, que permeti un estatut diferent i molt millorat, i passar a referèndum un acord, un nou acord, entre Catalunya i la resta d'Espanya.
Això és el que nosaltres defensem. I naturalment que tota Espanya voti també perquè aquest referèndum, en un referèndum que faci possible que tothom es comprometi amb el que nosaltres, demanem. Però per això el que cal primer és que nosaltres ens reconeixen com a actors polítics de Catalunya. Perquè resulta que nosaltres es veu que... Bueno, clar, ja estàvem morts i enterrats. Molt bé, queden 15 minuts de programa, per tant anem molt ràpid a fer algunes qüestions que vull ficar damunt la taula. En contestes pràcticament d'un sí i un no i poques matisacions. La primera, després de tot el que s'ha parlat aquí i que hem estat comentant, segurament voldria apostillar moltes altres coses. Francisco, veus la investidura de Pedro Sánchez factible? Creus que hi haurà investidura? El president en funció diu que el 19 de desembre pot hi haure un govern. El 16 volia. Jo ja tinc el bitllet, eh? Sí? Tens el bitllet? Perfecte. Creus que sí? Pot haver-hi, però pot ser un perill. Per al conjunt del país. Però pot ser un perill. Norma, tu ets, el teu partit, millor dit, és part implicada. El dia 19 de desembre hi haurà govern... 16? Bueno, va dir el 19, però si hi ha 16, 16. Tens més informació que la que publicaven els mitjans. El dia 16 de desembre hi haurà govern encapçalat per Pedro Sánchez? No puc contestar un sí o un no, perquè com a la vida no tot és blanc o negre. I ara mateix jo crec que la pilota està a la taulada del PSOE. Sí o no? I he contestat. Per a Junts per Catalunya, el dia 16 de desembre hi haurà govern encapçalat per Pedro Sánchez amb l'abstenció d'Esquerra? Si Esquerra dona l'abstenció, sí, si no, no n'hi haurà. Ja, però és que això no és mullar-se. Bueno, com creus, creus que sí o que no? Bueno, perquè jo no puc parlar per la veu d'Esquerra, que no pots, sé què farà Esquerra, saber, sí. Però pots intuir-ho, o no ho intuïixes? No tinc cap intuïció, si jo no, puc, no sé com avançant les negociacions de partits, no dimarts se tornen a reunir, jo no sé com anirà. Per tant, jo, la veritat, voldria que per benefici de Catalunya sí que hi hagués una investidura. Des del meu partit ja està clar que la resposta és no. Des del primer moment, en la situació que estem ara, d'aquí al 16 de desembre en política poden passar tantes coses. Estem parlant de 16 dies. De més de 16 dies. Estem parlant de 16 dies. 16 dies són moltes hores. Home, se pot arribar a un pacte en dos dies, és a dir... Sí, en menys de 48 hores. Dius que tens el bitllet, per tant, per a tu sí. Hi haurà govern que farà per Pedro Sánchez i es farà l'extensió. El PSC farem tot el possible perquè això sigui així. Molt bé, perfecte. Anem amb una altra pregunta. Per tant, hem vist la posició respecte al que pot passar el 16 de desembre, veurem si això s'allarga o no. Una de les màximes preocupacions, segons el darrer CIS dels espanyols, és els polítics. M'agradaria que cadascú de vosaltres em donés tres raons de per què creu que la principal preocupació dels ciutadans, o una de les principals preocupacions, és els polítics. Francisco. Jo crec que el principal problema és que s'està radicalitzant molt, molt el discurs, molt. I això, quan te radicalitzes, és molt difícil negociar, és molt difícil parlar i arribar a pactes. Perquè d'una legislatura amb una altra, de la legislatura passada amb la legislatura actual, no hi ha color. La legislatura anterior jo arribava a acords amb Esquerra, amb la CUP, amb punts concrets de territori o de sectorials, i ara mateix es fa molt difícil fins i tot parlar. Per tant, una, radicalització. Dos. A veure, jo crec que tot ve arrossegat pel mateix. Pel mateix. Per tant, per tu la radicalització és el que preocupa a la ciutadania. No parlem i no arribem a acords. Molt bé. La manca de radicalització i manca de diàleg. Norma. No sé ben bé com anava encarada aquesta enquesta i si responien la seva màxima preocupació. És a dir, quines són les màximes preocupacions dels ciutadans espanyols? Estava l'atur, estava el tema dels polítics, el quart era Catalunya i per últim estava immigració i violència masclista, més o menys. Ja, te ho dic així, desgranant ràpid. Sí, jo crec que estem vivint uns moments molt convulsos a la nostra societat i a la nostra vida política i que en canvis històrics i en eleccions històriques i que per tant crec que està posat al dia a dia de les persones, perquè crec que d'uns anys cap aquí parlem més de política a tot arreu que no com se feia abans. No? Però per tant, si la preocupació és perquè els polítics no doneu la talla? No, jo crec que és perquè el moment és històric i es parla molt més de política.
i segurament, ja et dic, no sé si la preocupació és de que els polítics no donen la talla o quina feina fan els polítics o no sé ben bé... Però jo crec que és això, que estem vivint un moment històric i que es parla molt més de política del que es parlava uns anys enrere. Para Anabel Marcos... No sé, igual que Norma, no sé com anava enfocada ara, Joan, que diem veu aixeta, podria ser pel tema de la corrupció política, si bueno, anava, definitiva, si anava enfocat per tema de corrupció política. La pregunta és quina, quina és la seva primera preocupació, quina és la segona i per ordre, per tant? Bueno, si és enfocat directament pels polítics en si, jo crec que hi ha tres, bueno, hi ha molts altres, però jo posaria, destacaria tres. Una són que ja actualment és els governs, tant a nivell estatal com a nivell de Catalunya, són governs de coalicions, en la qual cosa ja no existeixen les majories absolutes. En majories absolutes, evidentment, un partit pot fer més o menys. En coalicions és més difícil de dur a terme un objectiu i un programa polític que diferents partits s'han presentat per separat, i quan tu estàs en govern de coalició has de portar, has de dur a terme tant coses d'uns com dels altres. Per una part, la inestabilitat política, o sigui, els ciutadans, i això sí que em consta perquè ho he parlat i perquè surto al carrer i perquè la gent ho comenta, estan cansats d'anar a votar, estan cansats d'anar a votar. Potser la gent que jo conec el que més voldrien seria tindre un referèndum damunt la taula, però estan cansats de no arribar a pactes i anar a segones, terceres eleccions a tot arreu. I l'última, estic d'acord en Francisco, no, en quant a la radicalitat del discurs. El que passa és que per part nostra o per part dels partits independentistes no és que siguéssim més radicals en el discurs, sinó que estem fent un discurs que estem seguint tota una línia, i per part d'altres partits, i en aquest cas sobretot Ciutadans, se pot posar la medalla, perquè vam veure el que va passar el dimecres al Parlament de Catalunya. La radicalitat del discurs, anant directament a ofendre persones, a atacar persones, home, evidentment els diputats, ell va viure en primera persona, jo vaig viure via YouTube, però Francisco va viure en primera persona la radicalitat del discurs de partits que tenen aquest discurs radical. No fem un discurs, Francisco, molt ràpid, aquests tres motius que per tu... Estan rebatejant contínuament, eh? Sí, ara em diu Francisco, sí. T'ha dit Francisco tal vegada. Joan Ruiz Carbonell. Joan Ruiz Carbonell, sí. Bueno, doncs hi ha una prèvia, que és que jo crec que la gent que ens dediquem a tot el tema aquest de la política ens expliquem poc, i a més ens expliquem malament, i inclús fem servir un llenguatge que la gent normal i corrent del carrer no fa servir. Aquesta és una prèvia, però les raons fonamentals, una és que encara estem immersos, perquè de quan en quan encara va sortint, és veritat que de fa uns anys, però va sortir temes de corrupció, i això ha creat un mal ambient i un allò que és difícil, això és molt difícil de recuperar. Després hi ha una que és, això és més al llarg del temps, però hi ha una que és més puntual, que és el tema d'aquestes segones eleccions. Això que no ens hagin pogut entendre per fer un govern, i a més que sigui la segona vegada, perquè hi ha la vegada anterior, i el de la moció censura, perquè hi ha sectors de la societat que els preocupa, però altres el que els preocupa és el contrari del que em preocupa a mi, per exemple, de la moció de censura, que ens vam carregar el Rajoy, diguem-ho així, la paraula més exacta. I després hi ha un altre tema que també és molt important, almenys jo el trobo molt, és totes les retallades que en el seu dia, des de la Generalitat Convergència i des del govern central, el PP, van portar a terme. Alguna també ja la van començar nosaltres, no fugiré d'estudi. Esperit crític a vegades es vota. Cadascú és com és. I que no som capaços, no hem sigut capaços durant ara, que sembla que hem sortit una mica del forat de la crisi econòmica, una mica, i ara diuen que torna a haver perill, no sé. No hem sigut capaços de redreçar tot això. Molt bé, aquestes serien les tres raons. Només una cosa, no mos poden dir que des de la Generalitat de Catalunya no estem revertint retallades.
enguany sí, però, no, ja han retornat el 40%, ja han retornat el 40% de la paga. Bé, aquí és difícil, és difícil, deixem-ho dir així, és difícil que sí, els responsables polítics... No, perquè ha dit... Espera un segon, que ens queden molts pocs minuts. Anava a dir que difícil és que els mateixos polítics se pengin en la llufa, que se sol dir, que de vegades no es fan les coses bé. L'únic que ho ha dit una mica... Han atacat retallades de Convergència i Unió. És Joan que ha dit que de vegades no s'expliquen bé, el llenguatge no és el més adequat. Anem a acabar, queden 5 minuts i m'agradaria que també per acabar i parléssim de territori també molt ràpidament. Quines són dos de les prioritats que per a les Terres de l'Ebre contempla el partit dels socialistes en aquesta nova legislatura? I començarem donant la paraula a Joan perquè després no acabi dient-li Francisco. Així ara que li he dit Joan... Dues. Sí, dues. Bueno, a banda dels temes socials, et refereixes a coses allò com més concretes? Sí, allò que, evidentment, al ciutadà li preocupa de veritat, com poden ser, dic jo, infraestructures. Però les pensions se'ls preocupen més que les infraestructures. Per això és general. Mira, jo crec que hi ha una que és fonamental, que és que l'AP7 el dia 1 de gener sigui realment gratuïta i que puguem passar i que a més s'integri dins de la xarxa de carreteres de l'Estat. Totalment. Aquesta seria una. Per això ja estan licitats els estudis per veure com s'integra, perquè s'hauran de fer més sortides. I la segona és una cosa molt important. Hem de començar a posar les bases perquè la 420, la que travessa pel nord les terres de l'Ebre, amb el temps es pugui desdoblar. Perquè seria una sortida natural de la vall de l'Ebre cap al port de Tarragona. I també cap aquí. Si la Generalitat desdobla l'eix de l'Ebre. Estem parlant de 420 i l'AP7, per tant, dos vies de comunicació. Per a Anabel. Sí, només són dos. Nosaltres no governem l'Estat espanyol, no sé quina seria la prioritat. Però se suposa que per a tu com a ciutadana hi ha algunes prioritats que creus que han de ser importants per a aquesta nova legislatura. Bueno, evidentment, l'AP7 és necessari, el que passa és que ho he sentit tant temps que no ho veig, ni crec que ho veuré, perquè jo he vist... Doncs em convido a passar el dia 1 de gener. Passo pràcticament cada dia. El dia 1 de gener és festiu. Com no ho saps, però jo no em coneixes perquè no ets de territori, o sigui, per això fa dramatització, passo cada dia. I tenim un problema a l'AP7 ara. Molt bé. Tot i que sigui gratuïta. I el problema se traduix que des de lo peatge d'Amposta, clar, des del peatge d'Amposta o Aldea, on l'agafi, que jo l'agafo Amposta, hasta passat Cambrils, allò és insuportable. I no passa res més. L'antiga 340. És l'antiga 340. I això passarà a partir de l'1 de gener. O sigui, si la solució passa per arreglar la P7, perdoneu, però hem d'avançar molt més. Perquè ho visc cada dia. Per tant, este és un dels problemes que tot i no governar creus que existeix al territori i s'ha d'arreglar. Algun altre molt breu? Evidentment, jo el que crec que en infraestructures aquí necessitem són bàsicament vies de servei, però que el corredor mediterrani a Terres de l'Ebre no afecti, encara que sigui de manera indirecta, és necessari. I la C12, malauradament, aquest any ha tingut una sinistralitat que no podem tolerar. I infraestructures continuen sent un dels punts prioritaris també per a Anabel Marcos. Evidentment, clar, però no depèn només del govern de l'Estat espanyol, perquè tampoc no defugiré de la nostra responsabilitat, com el que pugui ser serveis a les persones, atenció a les persones, tot això, no cal ni més dir-ho, però per a mi infraestructures. Tenim els rellotges en pantalla, per tant, ho veus com anem de temps, així és que molt ràpid. Molt ràpid, a banda de tots els temes socials, evidentment, que preocupen a tothom, a nivell de territori, hi hauria un seguit de temes, però prioritzaria dos. Un seria les infraestructures, sobretot R15 i R16. Ara estem parlant de vies de comunicació, aquesta vegada trens. Sí, trens. R15 i R16, millores d'aquestes vies i més inversió per millorar-les. També el tercer carril de l'AP7 per millorar aquest tap d'ampolla que s'està fent. I després, jo una altra de les prioritats que posaria damunt de la taula avui és els plans d'emergència nuclear de Portes en fora i relacionat també amb les nuclears, alguna solució després que mos tombessin al Tribunal Constitucional l'impost nuclear per parlar del futur econòmic de les zones nuclears. Especialment de la Ribera d'Ebre una vegada acabi la concessió de les centrals nuclears, efectivament.
Francisco. Si no tens, perquè hi ha massa coses, però diré dos. En què me deixes 30 segons? Un és el corredor, però incloent el corredor, el que és l'AP7 i una possible ampliació o prolongació de l'A7. I sobretot em preocupa el tema del tram de Vandellòs, de quan s'obri el tram, la variant de Vandellòs, que pot afectar bastant en positiu, si es fa bé, a les Terres de l'Ebre, amb comunicació amb Tarragona i Barcelona. Però hem d'assegurar que també continua la connexió amb Tarragona, perquè penseu que la ciutat de Tarragona queda fora de lo que és el tren, la via d'ample europeu. Per tant, jo crec que Terres de l'Ebre ha d'estar ben connectada amb Barcelona, però no ha de perdre la connectivitat amb Tarragona. I crec que això s'ha de treballar bé perquè no passi. I un altre tema que no s'ha parlat, i curiosament, mira, soc l'últim, però parlo del Delta, de la regressió del Delta, i d'un tema que es parla molt, que s'ha parlat molt durant un temps, però que ara no es parla, que és del cargol, el cargol poma. I totes les espècies invasores que tenim, una passada, que pot afectar l'agricultura, de retruc al paisatge i de retruc al turisme. I és una forma de vida que tenim al Delta, que com, si no defensem la regressió i les espècies invasores, ens ho carregarem. Per tant, hem parlat de vies de comunicació, tant de tren com també autovies, autopistes, la C12, que des de luego ja saben que aquests dies està sent notícia per la quantitat d'incidents i víctimes mortals d'aquest tram, que l'altre dia el delegat del govern parlava de que es faran millores, ja veurem, i evidentment suposo que això us ho escriviu tots, el tema del Delta de l'Ebre, la regressió, la estabilització, el que passa que us he demanat dos a cadascun, però bueno, han fet una aportació en general. El que sí que desitgem és que ja hi hagi govern el més aviat possible, sigui el que sigui, nosaltres no hi posarem aquí la cullerada, però que hi hagi govern, perquè totes aquestes mesures que hem parlat aquí, que han de beneficiar la qualitat de vida i el progrés, especialment del nostre territori, es posen en funcionament i no es creguin només en paraules d'un debat, sinó que es facin realitat. Gràcies, Joan, per haver-nos acompanyat. Faria més. Una vegada més. Gràcies també, Anabel. Gràcies, Norma, gràcies. Un plaer, com sempre. Moltes gràcies. Aquesta ha estat la taula de debat que els vam fer avui al Mirador, parlant de política, del futur polític de l'Estat espanyol i de Catalunya, que també es juga en aquestes converses que s'estan tenint aquests dies entre Esquerra Republicana i el PSOE. Tornem d'aquí 15 dies. Ja sabem que el proper divendres és festiu. D'aquí 15 dies tindrem un nou espai del Mirador amb temes d'actualitat, amb temes interessants per debatre. Serà fins llavors que acabem de passar una feliç jornada. A reveure-us-hi.